Tot i el fred, més d'una desena d'aficionats a la fotografia es van sumar ahir al vespre al fotowalk nocturn que va tenir lloc a Vilaseca. Ben abrigats i càmera en mà, els participants van començar a la plaça de l'Església, on s'hi troba el naixement il·luminat, un recorregut pels carrers i punts més decorats del municipi. La iniciativa va sorgir fa uns 2 anys d'un grup d'amics interessats en la fotografia i, tot i que va tenir molt d'èxit, no s'havia tornat a repetir. Aquest any, en el que s'han vist reduïdes les activitats típiques de Nadal, s'ha volgut reprendre la idea i aprofitar la il·luminació nadalenca per compartir amb d'altres aficionats aquest gust per la fotografia de nit. Aprofitant que hi ha tot el que són les llums de Nadal de Vilaseca posades, la idea és donar una volta per el que és el casc antic, una horeta i mitja, una cosa així, i fotografiar el que són les llums, fer fotografia nocturna. En principi no està programat com si fos un taller, però sí que és veritat que quan te reuneixes amb gent que li agrada la fotografia, al final sempre acabes aprenent alguna cosa de gent que en sap més que tu. I penso que és enriquidor també que coneixes altres persones que li agrada el mateix que tu, i és una manera també d'establir contactes i de fer xarxa entre nosaltres. Per als aficionats a la fotografia nocturna, la il·luminació que es pot veure aquests dies és una bona ocasió de captar imatges especials de llocs quotidians de la població, ja que els permet jugar amb llums que normalment no hi troben. He vist que el tema del nadalenc està bastant interessant, perquè es veu molt ben il·luminat i pot ser interessant ja només el tema nadalenc, a part del poble. El poble ja el coneixia, evidentment, però el que és la il·luminació no, a veure què pot sortir. Iniciatives que porten una alternativa d'oci diferent per a aquestes dates festives i aptes en època de Covid.